que té menys prejudicis que les generacions anteriors. Prejudicis en... Prejudicis en tots els aspectes i, a més, una llibertat que no havia pogut conèixer les generacions anteriors. Fa falta que calguin administrar-la, però al principi... Bé. Penso que tenen un futur més negre que el que teníem nosaltres, perquè falten oportunitats en general. Hay dos tipos, los que están tirando por el suelo el futuro del país y los que nos estamos preparando para sacarlo adelante. Crec que la joventut és igual sempre. L'únic que varia són els medis que poden tindre cadascú o el sistema de vida que tenen en família cadascú. A partir d'aquí, cada un és lliure d'agafar el color. Ellos piensan que la vida es muy fácil y pienso que tiene que despertar un poco y poner ganas y hacer las cosas bien. Bueno, era una generació que jo crec que tenia més esperança en el futur. No? Com parlaven la gent gran? La gent gran sempre pensa que la gent més jove pues, és més transgressora. Nosaltres érem més transgressors que els nostres pares i la gent jove pues, és més transgressora. Que eren molt esverats, sobretot la meva, que va ser la primera en començar a viure amb una mica de dret a pensar pel seu compte, pues ens deien que eren molt esverats, sí, sí, sí. Puede ser que a lo mejor estuviéramos peor vistos por la educación que tenía la gente más grande, ¿no? Entonces... Bueno, nosotros éramos la generación X, o sea que no hablamos muy bien de nosotros. Pues amb ganes de menjar-me el món. Us diré que ara vaig a solucionar un problema d'empresa, d'una empresa que vaig formar quan jo tenia 19 anys. O sigui, era molt diferent que ara, això era impensable. Això era impensable. Pues és l'edat en la que jo tenia fills petits, estàs en un moment en què estàs molt ficat amb el que és el tema de la paternitat i la maternitat. I un cop passada aquesta època, quan els fills són grans, pues tornes com amb una segona joventut. A la meva època jo vaig començar a treballar amb 13 anys i estudiava. Llavors vaig acabar els estudis als 15 o 16 i a partir d'aquí treballar. El més important amb 23 anys és pensar, trobar una feina que tu et sentis totalment realitzat i que estiguis feliç. A partir d'aquí ja, que guanyaràs més o menys, ja és una altra història, però que et sentis feliç. Yo he venido aquí hace 20 años buscando la vida, buscando trabajo y ahora soy dueña de una compañía y estoy muy contenta que estoy haciendo. No, la verdad que no. ¿No? Siempre la expectativa no suele ser muy parecida a la realidad. Mai es compleixen tots a la vida els objectius. Estic bastant satisfet de la meva trajectòria, sobretot perquè he aplicat això que us deia abans, que teniu vosaltres, que aquella època no es tenia, jo me la vaig prendre, aquesta llibertat. I he exercit molt i gaudit molt de la meva pròpia llibertat, amb els patiments que pugui comportar. Avui en dia els joves ho tenen potser més difícil, sí. Crec que ho tenen més difícil i es necessita pues, tenir més força. Jo el que faria seria donar més facilitats a la gent que vol treballar i la gent que vol estudiar. Més facilitats per part del govern i per part de la Generalitat i a qui correspongui. I, en canvi, donar una mica més de llibertat a la gent que vol fer coses, no? I ajuda, sobretot. Això és el que faria. Bueno, ellos tienen energía y tienen que utilizar esta energía para cosas positivas y hacer cosas buenas, buscar trabajo, buscar cosas que le gustan y... Bueno, pues que tiene muchas facilidades, más que a lo mejor antes, ¿no? También por la sociedad en la que están viviendo y los padres también son más permisivos y cosas de estas y veo que ellos también tiran para adelante mejor, ¿no? Tot, el que passa que han de passar la verola, l'han de passar la verola que hem hagut de passar tots, però jo crec que hem anat a millor i anirem a millor. Estic molt decepcionat de la societat, molt, però de la joventut, home, és el valor més gran que tenim. La gran mayoría tiene ganas de que este país vaya bien y que, porque estamos hartos de... Mejorarlo. Sí. Bueno, me gustaría a mí trabajar más, pero... Sí, trabajar un poco más de estudio, no, pero va, bueno, nunca mal. Nos podemos quejar.